Sí, totalmente de acuerdo en las críticas que se han planteado, totalmente de acuerdo. Es decir, no hay justificación de que durante este año se haya estado gastando tanto dinero y que es decir que no se han hecho las gestiones oportunas para esta terminación, nada más. La cavalcada, ni molt menys, ha estat el que havia estat sempre. Segurament per part dels nens, els nens simplement pel fet de veure els Reis, almenys els meus fills estaven al·lucinant, però clar, si et pares a mirar, la cavalcada no és el mateix. Nosaltres hem demanat una sèrie d'informació a l'equip de govern municipal que ens passin a nivell econòmic com ha anat aquesta cavalcada comparativament amb les cavalcades anteriors a la pandèmia, a nivell organitzatiu, si s'ha fet algun canvi substancial en l'organització, a nivell de participació, quina ha estat la participació de les entitats i de les persones que han format part de la comitiva reial a la cavalcada, i una mica en base a dades més fefaents, a dades més concretes, igual potser sí que veiem algun fet rellevant que ens fa treure una conclusió de que la cavalcada ha punxat per algun cantó concret, per un motiu concret. Sí, al nostre grup, la ciutadania se'ns ha queixat de la cavalgada, de que no hi havia carmels, que la cavalgada era molt pobra en relació amb altres municipis. Nosaltres creiem que Sant Feliu és la capital del Baix Llobregat i es mereix una cavalcada en condicions i que els nens de la ciutat estan esperant aquest dia amb molta il·lusió i la veritat és que el resultat ha estat... Sí, nosaltres al final el que fem és analitzar la situació, veure com ha anat, agraïment absolut a totes les persones que voluntàriament i professionalment han estat al darrere d'aquesta cavalcada. És veritat que al final nosaltres hem de ser analítics i projectar de cara a la propera edició què podem fer millor, quines coses han pogut fallar. Que la cavalcada és un acte, sobretot familiar i per criatures, no? Jo crec que la visió adulta de les coses no ha d'imperar en el que és un acte infantil i que els nens, les nenes, el que volen veure és els reis que han d'arribar a casa seva, no? O sigui, jo crec que aquesta màgia és important a l'hora de fer la valoració, que no perdem de vista a qui va adreçat aquest acte. Des del PSC vam deixar que les persones primer diguessin què els havia semblat i no vam intervindre absolutament fins al final recollint la situació, les queixes. Tenien raó i hi havia menys carmels. Si cada cavalcada tiràvem 3.000 quilos de carmels i ara en tirem 700, n'hi ha menys. Això primera. Segona, que hi ha menys entitats que han participat. Una d'elles, en aquest cas, és la Banda Simfònica Ciutat de les Roses, que tota la vida havia estat participant. I l'altra és cert que el soterrament no afectava, dos, que es veia empobrida, i tres, que em va tocar estar d'alcaldessa en plena crisi econòmica i si algú vol repassar com fèiem les cavalcades, doncs les poden repassar en plena crisi econòmica i no es va notar absolutament que estàvem en crisi.